El problema és que no tens gana d'afiliar-te a l'electroxoc desmesurat, tampoc a retre pleitesia al mag de les cartes del tarot. Soc pols, soc pedra, per sols i recs de ballo. El format d'aquestes vetllades, tertúlies, lectures de poesia que fem aquí amb l'Animal Sospechoso, que alternem un poeta amb obra oberta, amb una traducció també de poesia. Portem 7 o 8 sessions i en aquesta ocasió volíem obrir-ho cap a aquest territori de les antologies. Fa 30 anys que us estava empaitant per fer aquesta antologia, l'any 1988, que vaig treure el primer article que vaig publicar al diari Avui, després de barallar-me amb ells des de l'any 85. Des del 85 estàvem fotent-nos canya amb la Valí Artís, el Julià Guillamont i això, a partir que va sortir l'antologia poètica universitària l'any 85, que va publicar Prova tu, i eres també a l'antologia poètica, sí. I estaven també el Jaume Sobirana, el Carles Torné, l'Esteve Miralles, que va recitar l'altre dia, doncs, i aquell altre activista que ha estat intentant demostrar que Cervantes, Santa Teresa de Jesús, sí, el Jordi Bilbeny, estava també en aquesta antologia, un que intenta demostrar que tots són catalans, tots els bons són catalans. Amb el Bonada, amb l'Artís, amb el Guillamont i tot això, ens vam fer amics amb ells, perquè de vegades deien, hòstia, que t'hem fotut canya, però t'estimem molt i tal, i també m'has trobat per allà a la roda de premsa. Llavors van dir, hòstia, doncs podies escriure amb nosaltres i tal, no sé què. I el primer article que vaig fer va ser el germen de l'antologia dels nous poetes catalans, que va sortir a començament, a finals del 88, començaments de l'any 1989. Va ser a partir d'un article on esmentava a tots vosaltres, que avui l'he trobat i li he fet una foto, que era un article que deia Poetes dels 80, una generació que no té res de generació, i ja a partir d'aquesta pròpia, que era una vindicació del George Michael, que el George Michael s'havia fet una arracada, que és un poeta músic per al que he sentit en diferents èpoques admiració, amb les diferents còpies, crec que va ser un revolucionari de la música, tot i que va tirar per aquesta banda més comercial i al final va acabar com va acabar, que va morir d'una manera bastant... bastant fotuda. Sabeu que va tenir problemes amb la policia, perquè la policia de Los Angeles el va detenir perquè feia totes aquelles coses que, bueno, un determinat tipus d'homosexuals i tal i qual. Bueno, vam col·locar una mica com a símbol, i tots els puritans de l'època, el Lloveres, el Albert Roig, que anaven d'allò de poetes místics, no els va acabar d'agradar la imatge que teníem de George Michael. Però, vam anar. I durant tot aquest període, entre que va sortir el primer article de l'Avui, que va ser fa exactament 30 anys, doncs l'endemà em va trucar el Xavier Folk a veure si podia fer una antologia per contrarrestar una mica els efectes que havia tingut l'antologia poètica universitària, que era una antologia que s'havia fet clàssica des de l'època del Moles i sí, l'havien fet, sí, l'havia organitzat sempre el Joaquim Moles i tal. Vaig fer aquesta antologia amb 18 poetes, en realitat havien de ser 20, però un es va suïcidar, era una de les coses de l'època, el Joan Vicent Claus, va penjar d'una viga com aquesta que teniu aquí, va fotre un forat i pum, i es va penjar, i no va contestar la carta, i aleshores era molt primirat, i com que tot que vam mantenir la correspondència com amb els altres, no vaig tenir l'autorització, no el vaig poder publicar. I després a l'Arnau Pons, el mallorquí, que no va voler sortir, que en l'últim moment es va desmarcar. I tota la resta són ells, són dos mallorquins, l'Andreu Vidal, que després també va morir per una sobredosis, la Margalida Pons, que en aquell moment era la seva nòvia, que ha continuat amb el món universitari, però es va retirar després d'aquells dos primers llibres. L'embolic va ser trobar una segona dona, que ens vam inventar una mica allò de l'Aima Serduc, perquè les condicions eren que fossin menors de 30 anys, és a dir, sí, que fossin com a màxim nascuts a l'any 1959,
I aleshores hi havia dos mallorquins, la Margalida Pons i l'Andreu Vidal, quatre valencians, el Julio Ricardo Trigo, el Ramon Guillem, el Josep Ballester i l'Isidre Martínez Marto, dos ponentins, l'Héctor Moret, que era de Mequinensa, i el Sanui, que era de Balaguer, que tenim 12, i després hi havia els de l'Antologia Poètica Universitària, el Vicenç Llorca, que era el segon més jove, a part del Pau Joan Hernández, el Carles Torné, el Jaume Sobirana, que va ser amb els que vam treballar millor, i els altres eren el Jordi Cornudella, que he esmentat, el Xavier Lloberes, que també l'he esmentat, l'Albert Roig de Tortosa, i ja està, eren aquests 18. La tria va ser en funció de que tinguessin dos llibres. Jo recordo que tu havies publicat un a l'editorial Columna i estaves a punt de publicar un altre. Estava encara... Recordo que algunes de les reunions aprofitàvem que ell venia dels permisos de l'Emili, que li va tocar a Ceuta, i venia de color negre, era totalment negre. Era... El Vicenç era de Santa Coloma, és de Santa Coloma de Gramenet, i recordo que havíem fet alguna reunió a casa teva, i amb el teu tenies un germà també, i era com el poeta després del Màrius Sampere, que ell havia fet un assaig sobre l'obra del Màrius Sampere, que després ha estat tan famós i tan reivindicat en aquell moment. Només el reivindicàvem nosaltres, sí, i el tio era un cabronado, que dèiem, hòstia, avui té mala llet. Després l'ha convertit en una persona entranyable i tal, però aleshores no sé què cony li passava, Vicenç. Bueno, és veritat que no aquesta afabilitat que ara tothom li destaca tant, vull dir, en aquells moments té un caràcter fort, un caràcter difícil. Jo crec que estava també una mica enfadat per la incomprensió de la seva obra, no? La seva situació com a poeta en aquells moments li generava una certa repulsa, no? Fins i tot als actes socials i tot això. No? En fi, que amb alguns d'ells vam tenir bon feeling, amb els valencians, amb el Vicenç, amb el Jaume Sobirana, que avui no ha pogut venir perquè està a Itàlia, amb el Carles Torné, que aleshores vivia a l'Índia perquè ja estava amb tot això, amb el Jordi Cornudella també, tot i que després realment ha funcionat poc amb el territori de la poesia, ha publicat molt poc, té com la referència del Gabriel Ferreter, ha fet marmessó dels germans Ferreter, treballa a Edició 62, Jo venia de l'experiència que estava amb l'Eulàlia, d'estar amb un grup de poetes d'aquests a recital, que jo sí que era un psiquiàtric, que eren el Carmona, el Jordi Pope, el Jesús Lizano, l'Enric Casasses, que era realment buf, per retirar-se de la poesia, o sigui, estava retirat quan els vaig conèixer ells, o sigui, perquè era el Xavier Sabater s'havia anat a València, i amb aquests era molt complicat treballar perquè era una barreja d'ego i de mal rotllo i tenia la sensació que ens estimàvem molt, però era d'aquells matrimonis que dius, uff.